La pregunta. Bé, bona tarda. Primer directe des del sofà d'aquest 2023. Vam parar abans de les festes de Nadal, ara hem tornat. No serà un directe normal com els habituals amb les novetats i tal, perquè aquest principi d'any tampoc han hagut grans novetats. I avui és per donar els premis des del sofà.cat als guanyadors. Ja vam fer la primera ronda, una ronda eliminatòria per grups, dividit per seccions, tant pel·lícules, sèries i creadors de contingut en català, que parlen de cinema, de sèries i d'audiovisual, i una final amb les pel·lícules guanyadores, les sèries guanyadores i els creadors guanyadors, que són els tres que avui tenim aquí, el Racó del Manga, Bojos pel Cine i la Mononoke, que és Harry Potter en català. Us podeu desmutejar, els que esteu mutejats? Vale, ja està. No, el Racó del Manga ho tenia bé. Jo ja estava... Estaves perfecte. Bé, la idea és que duri una hora, que no s'allargui més. Començarem recordant els guanyadors anteriors, perquè hi havia algunes que no hi havia segona ronda, perquè era només una. Quan arribi el moment de cada d'això, hi haurà unes mencions especials per cada tema, perquè n'hi havia que van a part i que tenen coses diferents. I després anirem als tres finalistes, a les tres últimes votacions que s'han acabat avui, que és millor pel·lícula doblada, millor sèrie doblada i el millor creador de contingut en català, que parla de cinema, sèries o audiovisual en general. Tenim el Racó del Manga, que va guanyar el grup d'anime, la Mononoke, que va guanyar el grup de temàtic, perquè és un canal temàtic de Harry Potter, i Bojos pel Cine, que van guanyar el grup de genèric, perquè parlen una mica de tot, de sèries, de pel·lícules, no tenen d'actualitat, de cartellera, de tot, i que eren els tres grups. I així que, primer de tot, heu participat a les votacions, vosaltres tres? Home, sí, no? Home, i tant, jo sí. Sí, sí. Doncs dec ser l'única pringada que no s'ha votat. Ostres. Això us anava a preguntar, els que heu votat, us heu votat a vosaltres mateixes? Això no t'ho contesto, va. Això, el vot secret, sí. Sorprendria, potser, el vot. Home, ja consideu... Jo ho dic, jo sí... Jo m'hagués votat a mi mateix, no passa res. No passa res, el vot és lliure i secret. I tampoc passa res. No, que no, ni que sigui secret. Haig de reconèixer que vaig votar la Mononoke, va, ho dic. Sí? Veus com hi ha transfugisme? Ja et dic jo que no està Hi ha tan bona cosa. Sí, ho sento, però és veritat. T'imagines que ara guanya ella per un vot i és el teu? És el destí. Hem vingut a jugar, no? Sí, hem vingut a jugar.
Va, doncs anirem ràpid amb les primeres i després quan arribi el moment final ja us faré algunes preguntetes també. Molt bé. Us recordo que el millor doblatge de pel·lícula per cinema va ser Avatar. No sé si la Mononoke sé que l'ha vist i que li agrada molt i que ara ha creat un podcast parlant d'Avatar. Està merescudíssim. Sí. És increïble, és increïble. Ui, aquí hi ha discrepància d'opinió, Cuidado. Sí? Qui discrepa? Jo no l'he vist, o sigui, no ho sé. Jo no l'he vist, però l'aniré a veure. Però com sigui com la primera, ahí ho deixo aquí, No, punts però suspensius. Quan l'hagi l'hagi vist, un popular quan opinion sigui ja parlem. des del començament, Es Cuidado. votava el doblatge, no la pel·lícula. Sí. No, ella ha parlat he de de la dir- pel·lícula, que li va agradar molt la pel·lícula. Jo Sí. només he parlat. Jo no No, l'he a vist. veure, m'agrada molt la pel·li, però el doblatge també està molt bé. I la continuo votant. O sigui, és que al final és tot el pack. És com és la pel·li i com és el doblatge. Si un doblatge està molt ben fet, la pel·li és un petardo, surts d'allà que no t'ha agradat, encara que el doblatge estigui bé. Això Una és pregunta, i a veure si algú dels... Perdoneu, és fora d'això. En català i en 3D és possible? Sí, va ser possible, no sé si encara ho és, però a l'Arena de Barcelona la van fer bastantes vegades al principi, ara no sé com està. És que el problema que m'he trobat és aquest. És el de sempre, ¿vale? Si vols ja critico directament a les Foli. distribuïdores i li foto una hòstia ja. Hòstia, català, estic intentant mirar a prop d'on jo estic, al Maresme, ¿vale? I en català i 3D m'és pràcticament impossible. I ja no et dic més, en català és que me la fan a uns horaris a les 4 de la tarda, saps? Que dius, no... Sí, Hòstia, sí, dic, sí, tio, sí. clar que no hi va la gent en català, collons. És que... El Miquel ho denunciava moltes vegades que no hi va perquè els horaris que posen són horaris fets perquè la gent no hi vagi. Clar, és I que aleshores així tenen l'excusa. És que no hi ha audiència, no hi va gent. Clar que no hi va gent, evidentment. Home, Avatar ho ha petat bastant. L'únic que crec que en 3D a Barcelona només se podia veure a Arenas. A Girona, a la província de Girona, hi havia algun cine que també ho feia en 3D i a Tarragona i Lleida no ho A sé. Girona la fan Però a en Girona 3D, la fan en 3D, al Zocine en català, Sí. i també la fan al Cine Olot en català. Clar, Sí, jo en m'he català trobat... sí que ho fan a molts llocs, però en 3D i Sí. català ja és més complicat. Jo m'he trobat a cines, a Arenys la fan amb 3D, ¿vale? I a Mataró, els Kinèpolis, que ara abans eren Cinesa, són Kinèpolis, també la fan en 3D, ¿vale? I te la fan, per exemple, per dir-te alguna cosa, a Mataró, 7:30, 9:30, te la fan en 3D, però si la vols veure en català és sense 3D i a les 4 de la tarda. Claro, és que... Sí, això ha passat bastant. No molts cines l'han oferit en 3D i català. A l'Arena sí, de fet, amb el Cinèfil, el diari digital, van fer un sorteig d'una sessió a l'Arenas perquè eren 3D i en català. I eren de les poques que hi havia i era per fer difusió, bàsicament. I seguim. Millor doblatge d'animació per cinema és El gat amb botes. Millor doblatge d'anime per cinema encara Bola de drac. Això jo crec que poca discussió. Sí? Bueno, A mi Bell va ser molt ajustat. Va ser molt ajustat. Bola de drac, One Piece, el Detectiu Conan. Crec que van ser les 3 grans pel·lícules, els grans doblatges de l'any passat pel que fa anime. No sé si el Marc està d'acord o no. dels pocs que van haver-hi, sí. Ara, com que n'hi haurà Sí. més, però sí. Cinema, estic parlant. Cinema, sí. Jo, Bola de drac, crec que doblatge no vaig votar, crec que vaig votar el Detectiu Conan. Jo també Sí. vaig votar Detectiu Conan. Detectiu Conan. Perquè Bola de drac va haver-hi una mica d'hòstia, no sé què, però al final va agradar, el repartiment va estar bé, la pel·lícula ho va rebentar, o sigui que perfecte, el resultat està allà. Em va agradar. A mi em va agradar en català, el doblatge en català de Bola de drac. La de One Piece l'he vist en anglès, he vist que a Dublín aquí la fan en anglès, i Bola de drac va coincidir que era quan vaig anar de vacances. I One Piece estem parlant de One Piece Film Red. Sí. Uf, és brutal aquell doblatge, Allà al Forteza... Sí, estic esperant a veure si... En català està molt bé. La pel·lícula... Bueno, clar, això a gustos, no? Però... Això a gustos. Estic esperant a veure si la posen a Rakuten o Apple TV per veure-la en català. I jo diria, ja et deia, la de Bell en català. Jo crec que la vaig veure en català i està molt xula, també.
Bell, sí. Sí, tothom diu molt d'aquesta pel·lícula també. Què dius, Mononoke? Perdona, sí. No he vist absolutament cap pel·li d'aquestes. Fantàstic. Bueno, ja ens tocarà a nosaltres quan preguntis coses de les teves dir no he vist res. I Ja. sí. El millor doblatge de pel·lícula no infantil per a plataforma va guanyar 13 vides, la de Prime Video, la de Viggo Mortensen. Està basada en fets reals i la veritat és que estava molt bé el doblatge. Pel·lícula infantil per a plataforma va guanyar la de Pinocho i Guillermo del Toro. Millor doblatge de sèrie no infantil per a plataforma, El Senyor dels Anells i Els Anells de Poder. Millor doblatge de sèrie infantil per a plataforma, Sonic Prime. Si heu vist alguna o voleu opinar, aneu tallant, Però com no, jo vaig tirant ràpid. Millor doblatge de pel·lícula per a televisió va guanyar My Hero Academia, Dos herois. Que l'hem vist. Aquesta vaig perdut. Sí, aquí vaig perdut jo. Sí. No l'has vist? No. Crec que encara està al Super 3 a la carta. Que la segona opció va ser la pel·lícula 1917, que la veritat és que el doblatge estava molt bé, i va ser bastant ajustat, i la tercera, El sisè sentit, que té tela que El sisè sentit no s'hagi doblat fins al 2022 al català. Però bueno. Ostres, sí. Jo em pensava, en sèrio, o sigui, m'acabo d'enterar d'això ara mateix. Que no estava en català fins ara. No estava en català, aquella, la del Bruce Willis? Sí. La del sisè sentit, sí, no, la van estrenar l'any passat a TV3. I no es va doblar al seu moment al català i fins ara no estava en català. Hòstia. Doncs jo una aposta l'hagués perdut, aquí. Sí, home. 30 anys o així, bueno, no, potser no tant, Sí, però uns joder. 25 o així han tardat. Millor doblatge de sèrie per a televisió va guanyar Vicky el Viking, del Super 3. Millor doblatge de sèrie d'anime per a televisió va guanyar el Detective Conan, i els nous capítols. Hombre! Aquí t'ho compro ja. Sí. Molt ajustat amb els Guardians de la Nit. Jo pensava que guanyaria els Guardians de la Nit perquè era novetat. Sí, però Detective Conan sempre passa el mateix. Surten, no, però Guardians, no, Bola de Drac, no, One Piece, Detective Conan, els atropella tots sempre. És el que hi ha. Té un caché, no, ja? Detective Conan és com que... Ja Sí, porta perquè tants no s'ha anys, parat hòstia. mai d'emetre, sempre s'ha doblat, és Però és que el doblatge és brutal, a més. És que és brutal, el doblatge. Sí, Sincerament. no, sí, està molt bé. Clar, és que... I sí. I a part té comunitat Però activa fa a tants internet. anys que coneixes totes les veus i al final te les estimes i, bueno, et porten una Sí. cosa nova i, vale, sí, és la novetat, però no els hi tens tant de pres aquestes veus perquè no les has sentit durant tant de temps i no coneixes tant els personatges. Sí, però el doblatge dels Guardians de la Nit estava molt bé, també. I, en Brutal. canvi, Haikyuu Sí. té la meitat de vots que els Guardians de la Nit, i també és nou. I és més llarg, vull dir, hi ha més capítols en català. Sí, però no té res a veure, vull dir, la qualitat No, del això doblatge està clar. de Guardians... És que És fins molt i tot bo. els secundaris són increïbles. Sí, a mi em va agradar molt el doblatge. I millor plataforma pel tracte al català, òbviament, va guanyar Filmincat. No hi ha color. Aquí és que no hi ha color. Vull dir, és igual. Presenta el que vulguis. No hi ha color. I és candidat als Premis Martí Gasull, de Plataforma per la Llengua. Sí, Home, sí, Filmincat, per d'aquest any. l'audiovisual amb la Bressola de la Catalunya Nord i Sí. VilaWeb. Sí. Sí. Plataforma amb la millor evolució pel català, Prime Video. Cantadíssim, també. Sí, i doblant a Filmin i triplicant pràcticament a Netflix. I llavors aquí és quan vull fer una primera menció, que és menció especial per la difusió i la creació de nous doblatges i contingut propi de qualitat en català, que és pel nou Super 3, per aquesta novetat que ha arribat des de l'octubre, amb nous doblatges, nous animes, nous programes de molta qualitat, que al ser una plataforma pública vaig trobar oportuno posar-la a les votacions, però sí, fer-li una menció a part, perquè, hòstia, el canvi jo crec que s'ha notat molt, sobretot pels fans de l'anime, i això el Marc ens ho pot... Sí, no tant anime, perquè evidentment l'anime és el que està aportant més reproduccions a la plataforma, però han apostat també per sèries, alguna sèrie potent d'imatge real i algun contingut propi, també aquell contingut que ho està rebentant molt, de cantar cançons tradicionals en català pel que ens hem patit les cantin, allò ho està rebentant molt fort també. O sigui, el Falala, el Titó ho està petant molt. Sí. I mola molt també. I altres sèries com Hodis, que es diu, Zomberland i tot això també estan molt bé. Sí. No les he vist?
està molt guai que independentment de que ho haguem vist o no, vull dir, ja per la joventut que puja, hòsties, que nosaltres que vam créixer molts amb el Super 3 i aquest nou Super 3 que torni a apostar per això, que torni a enganxar amb un públic jove que, ostres, està molt guai. Bueno, jo ho veig una està passada. superbé. Clar, i és normal que nosaltres quatre no hem vist res o com no haguem vist l'anime perquè ens agrada o el no sé què. Jo, per exemple, he vist els Guardians de la Nit perquè vaig veure la pel·li, tenia curiositat i em va molar, i Haikyuu també, i ara he començat Black Clover, però hi ha sèries que estan molt bé i que tenen molt bones crítiques. I que des d'aquí us recomano a tots que visiteu la plataforma del Super 3 o que ho mireu en directe. I el Wo Cacao també està molt bé. Els 3 pollastres aquells titelles que estan al niu, que estan sombats. Ah, sí. Hi ha com una invasió marciana allà. I allò a vegades ho veig i jo em trenço de riure. O sigui, ja sé que és per nens, però m'és igual. No, ja sí. Està molt bé. Sí, també és el bo, no? És el bo. Sí. Que encara que sigui per nens, que tu també puguis, no? Sí. Allò que és transgeneracional, que és el que ens passava, no? Els 3 pollos són l'hòstia. Jo no ho conec, aquí em perdonareu. Però... No. Jo sé el que diu, no he vist cap. Sí que he vist algun vídeo de... Ai, ara no em surt el nom. Aquells que està coproduït amb IB3, Jasmine i Jambo. Ah, que surt el Tumo Penya doblant. Que el Tumo Penya és un dels actors de doblatge. Sí. Li queda bé aquella veu. Sí. Només per sentir-lo a ell? Sí, per això mola molt. Sí. Curiositat no jo. Pues, si no l'has vist, l'has de mirar perquè està molt bé. Llavors ja seguim a la següent resultat de les anteriors, que va ser millor creador genèric de cinema en català. Ja guanyava Bojos pel cine, aquí present. Molt igualat amb pel·lícules. Bueno, és que en Pol està on fire, Des d'aquí una salutació amb ell perquè ens l'estimem molt i la veritat és que molt guai, tio. Tenia el públic infantil de Super 3, que de tant en tant surt al random, fent algun vídeo. I ha estat a RAC1 també, no? I s'ha obert camí molt guai, vull dir... Sí, no. És molt bo. Millor creador temàtic, que ja vaig posar entre parèntesis, no anime, perquè si no la gent començaria aquí a posar creadors d'anime, que tot i així van posar. No, la Mononoke ajustat amb el d'Arsegadors, però sí, molta gent aquí va posar el racó del manga, va posar l'ensinistrat, va posar gent que estaven a la següent categoria, tot i haver especificat que no. Aleshores vas fer traspasse de vots o es van perdre? I llavors es va perdre el vot, perquè a part de que era un, això ho fa Google Sol. Això és vot nul. Això és vot nul. No necessiteu, el racó no necessiteu, no pateixis. No, en aquell cas no, perquè va guanyar igualment. I a part, fotia els números de Google, vull dir, tampoc anar a complicar per un vot, que tampoc hagués canviat res. Tu allà amb un Excel a part, un Excel paral·lel, no? Clar. Compte bé. Tampoc hagués canviat res, perquè a més Anesta també estava en pel·lícules i que també tenia un vot o dos i tampoc hagués canviat res, i altres creadors que esteu també a la d'anime. No sé si era errors o poca comprensió lectora o no sé. Quedaria malament dir la raó. Tira. Sí. Tira. Llavors, el millor creador de contingut d'anime... Deixa'm dir unes paraules, no? Sí, que vols dir alguna cosa. Jo, a veure, tampoc m'ho esperava, la veritat, no m'esperava a guanyar aquesta categoria, perquè, jolín, la competència que hi havia és gent que fa coses superxules i que també té públic molt fidel, llavors em va sorprendre, la veritat. No m'esperava quedar última, però no m'esperava guanyar-ho. Així que vaig estar supercontenta i continuo estant supercontenta. I res, moltes gràcies a tothom que em va votar, que em va fer moltíssima il·lusió. Bueno, la màgia de Harry Potter va guanyar la força de Star Wars, seria el resum. Hòstia. Perquè era 50-50. Bueno, que l'Arsegador anaven a la paret durant tots els dies. Per això ho dic, no amb segones, que amb el Roger també em porto molt bé. I llavors el millor creador d'anime va guanyar el racó del manga. En aquest cas va guanyar amb més distància que els altres dos, que la Mononoke i que Bojos pel cine. Vaja. Ara hauries de fer així.
Ja m'ho esperava, no? No. No, perquè és el que he dit abans i crec que tenim l'ensinistrat per aquí al xat. Sí, estava abans. El mateix que comentàvem fora de micro amb els companys, no? Amb la Mononoke i el company de Bojos pel Cine. Xavi. En el cas de l'anime és que ens coneixíem tots. Aleshores, és que era molt difícil perquè dic, no sé què passarà aquí, perquè és que moltes vegades compartim fins i tot audiència i tal, i era molt incert i la veritat és que em va agradar, però em va sorprendre també la diferència perquè dic, hòstia, aquí hi havia gent amb la qual col·laborem a vegades fins i tot, no? I quedar primer en una categoria que a vegades és tan polèmica, no? Dius, ostres, doncs ja ens podem donar con el canto en los dientes, que diuen en castellà, no? Però en general a totes, no? Totes les categories, més o menys, dintre del... T'ho dic perquè més ens hem trobat en algun lloc amb els altres creadors i tal, i tots més o menys ens coneixem i potser, ja et dic, no sé si és bo o és dolent, saps? Que molaria més potser que no ens coneixéssim tant i que hi hagués molt més, però dintre al final tots som més o menys els mateixos i tots compartim més o menys els mateixos. Més o menys, no... Però... Ja està bé conèixer, així ja germanor. Sí, està guai, però si no els compartíssim i tots fóssim separats, doncs encara tindríem més. Jo ho miro com a expandir-nos, com una expansió de... Sí, bueno, és una de les estratègies, sí, clar, sí. Ni anar molt separats ni a vegades anar molt junts, perquè aleshores el projecte es pot desdibuixar, no, diguéssim. Al final tots col·laborem amb tots, vull dir, perquè a tots ens agrada i a més, collons, que tots vosaltres sabeu del vostre i nosaltres sabem del nostre i tothom sap i mola col·laborar entre nosaltres i tant i que surtin sinergies entre tots, a mi m'encanta, vull dir que... I en català. Sí. Exacte. Per cert, us heu preparat el discurs per si guanyeu? Jo no. Res. No, perquè no crec que fes falta preparar res, però sí, no. Vale. Seguim. Ara una altra menció, que és menció especial per la difusió del doblatge en català i els actors i els actors de doblatge, que és pel podcast La Vermella, que com era només de streamers no entraven els podcasts, però en aquest cas el podcast de Catalunya Ràdio La Vermella crec que està fent una feina brutal, que crec que s'acaba aviat, crec que queden només 5 capítols, no? Perquè, si no m'equivoco, pel 15-16 n'hi ha 20, queden poquets. No sé què queden, però és brutal la feina que estan fent, de veritat. Sí, a part, estan molt bé, les entrevistes estan molt bé, passen moltes llegendes, se'n recorden dels actors i actrius que ja no estan, i per tant, bueno, des d'aquí una menció especial per la feina que fan i per tot l'equip, pel podcast, per Catalunya Ràdio, i que esperem que hi hagi segona temporada i si pot ser en antena, doncs millor que només a la web. I si no, ja apretarem el Jordi perquè la faci, no pateixis. Sí. I si no, a Catalunya Ràdio, fora, només a iVox directament. Clar, però que serà hi per hagi segona actors i temporada. actrius de doblatge. No, si n'hi ha molts. Si només passaran 20 i n'hi ha... En 20 tens un capítol del Conan, només. Sí. Àlex, tu has col·laborat o alguna cosa, no? Amb Catalunya Ràdio o alguna cosa, no? O has fet alguna cosa, no? Curiositat, ara... Sí, surto vale. A la tarda de Catalunya Ràdio durant un minut a la setmana. Aprofita, dona't una mica de bombo, cony, aprofita. Bueno, és només un minut. Faig la part final de la secció de cinema de la tarda de Catalunya Ràdio, que és un minut parlant, comentant les novetats d'aquella setmana en català a les plataformes, i si no hi ha novetats així destacables, doncs recomanacions. I la primera setmana que no hi havia novetats vaig recomanar Cinema Paradiso, per exemple, i vaig fent coses així. Quan se va estrenar la de One Piece Red, doncs vaig aprofitar per recomanar la de One Piece Estampida, que és l'única que hi ha disponible a les plataformes, i si no, sempre les novetats destacades de la setmana. El Senyor dels Anells, Jack Ryan, Sonic Prime... Està guai, està molt guai, que sí. Sí. Un minutet a la setmana, és un àudio. La veritat és que em costa una mica, perquè no estic acostumat a fer aquestes coses. Preferiria que fos així més... Uah, si és una... I setmanalment? No voldria estar a la teva pell, però bueno. No, a veure, jo si fos secció normal, així que vas parlant i tal, com ara, no em costaria tant com fer un àudio. Perquè tu has de pensar, has de preparar, aquí no surti pes, de tornar a repetir tot l'àudio, no sé què. Però bueno, és un minut, no en són 10.
I a part, jo Ja. no he enviat mai una nota d'àudio, saps? La primera nota d'àudio que vaig enviar va ser el primer dimecres que sortia a Catalunya Ràdio. Mai havia enviat una nota per WhatsApp jo. Jo em pensava per que el jovent això ja ho enviàveu, vamos, que només fèieu notes. Jo em pensava que ja no escrivíeu vosaltres. No, jo només escric. No. Si algú em vol enviar una nota d'àudio, que em truqui i acabarem abans. Mira, jo sóc d'aquest parer. Seria entrar en un altre tema, però jo em pensava que això només ho pensàvem els de 40 cap amunt. Perdó, Hi ha però... un límit. Hi ha un límit de nota d'àudio. Si és curta i precisa, va molt bé. A la que supera un límit de temps, dius... Clar, és que hi ha gent que t'envia podcast. Hi ha gent que t'envia Sí. minuts, que dius... Sí. Què Notes cony de veu de més de 5 minuts, no ho feu, això, sisplau. O sigui, per mi una nota de 5 minuts, truqueu a la... Exacte. Per mi, més de 10 segons ja no cal, però... Per mi, més d'un minut ja és molt, Perdonaràs, però... És veritat, ho sento. Per mi, més de 10 segons ja és una eternitat de nota d'àudio. Per dos i ràpid. Sí. Sí, ara que es pot fer sí, però al principi no. Hòstia, sí. Va, doncs... Ara ja està els creadors. Ara va una altra menció. Si no m'equivoco és aquesta. És que ho tinc numerat i potser ho he numerat No, malament. ves tirant perquè et distraiem, jo ho entenc, això. Sí. Ara, menció especial per facilitar als streamers catalans donar-se a conèixer per la plataforma ClapClap, que, clar, Sí. com una plataforma de streaming concreta com Netflix no podia entrar allí i per tant, crec que se li ha de fer una menció especial ara que parlem dels creadors perquè, hòstia, han fet molt bona feina aquest any, faciliten donar-se a conèixer als creadors de contingut en català, de guanyar un extra si et donen claps. I si no hi sou, us recomano, us animo que entreu, que us doneu d'alta a la plataforma i que indexeu els vídeos de YouTube i de Twitch, així és més fàcil que us trobin la gent que busca contingut en català. No sé si vosaltres tres esteu a ClapClap. Sí. Jo sí que estic a ClapClap i he de dir que quasi un 30% de la gent que m'arriba al meu canal ho fa a través de ClapClap. I des d'allà he descobert un piló de gent que no sabia que feia contingut, moltíssimes temàtiques diferents. O sigui, és com una web que aglomera tots els creadors allà i no cal que vagis a un altre lloc sense buscar-los. Llavors, jo recomano que la gent hi sigui perquè a part de que us descobriran, descobrireu també. Sí, està superbé. Jo hi soc, que és veritat que ho tinc molt abandonat, perquè... Però hi ha com un procés automàtic, no? Té un procés automàtic que tu fas una vegada i cada vídeo que puges automàticament es posa... això pot ser ara. Quan vaig entrar, no. Sí, hi ha un sistema que ho perquè fa. Jo ho vaig com abandonar durant un temps perquè no me'n vaig recordar d'actualitzar-ho i després quan vaig tornar a entrar vaig dir, ui, però si aquests vídeos no els he pujat. A veure, doncs vaja, mireu. Perquè és veritat que va haver un temps que ni al YouTube ni allí ni només Twitch i ja està. No passava allí i vaja, mira ara. I vaig dir, un dia m'he de posar a passar-ho tot i encara no m'hi he posat. Sap greu, bona gent de ClapClap, ja ho faré. Si no s'ha fet automàtic ja ho faré jo sol algun dia. Doncs sí. Els de YouTube que s'han passat. Els de Twitch no, però els de YouTube sí. Sí, Twitch dona una mica de problemes. Sí. Jo li vaig donar una ullada doncs ja està. arrel de coincidir amb algun creador de contingut, en Cinestrats, alguns d'aquests, que vaig coincidir amb ells i em van dir tal, i ho vaig mirar, però no hi som. Però reconec que vaig mirar i vaig dir, ens hi hem de posar. I sentint-vos ara vosaltres, vamos, si no demà no que és diumenge i serà un dia de descans. Sí, demà és el dia del Senyor. Exacte. Però dilluns m'ho miro i és que hi hem de ser, coi. És que... Això, Àlex, és com la criptomoneda. Tu ara entres a la compte de ClapClap i ara tens milers de claps i què? Doncs poca broma, Ho acabo de mirar i tinc... A veure si marxarà corrents l'Àlex, que diu us deixo aquí tirats, que jo ja en tinc prou. Poca broma, que amb els vídeos d'estos que s'han penjat sols ja tinc 2 euros. Mira. Però no marxaràs. No, tampoc has marxat. Vaig a mirar jo també ara mateix. Hòstia, no feu això, que jo tinc ClapClap, no feu això. No, jo perquè, hòstia, no sabia que es passaven sols i per curiositat ho he anat a mirar i mira. Bueno, bona promo de la plataforma ClapClap, Sí. Escolta, que paguin alguna cosa.
Que paguin Sí, alguna sí, cosa. ara Sí, diré un d'això que em paguin alguna cosa. Llavors, seguim, ja només queden 2 categories. Millor web per difondre el doblatge en català va guanyar el doblatge.com, la web que aglutina les fitxes de doblatge de pel·lícules i sèries que s'han doblat al català. Molt ajustat amb el doblatge anime català, que, bueno, que és semblant, però només d'anime. Ja, però això és la gent que vota, no? El coneixement I, que té, saps? La majoria de gent suposo que votava el doblatge animes perquè només coneix aquella plataforma. No, no, però que està molt bé aquella web també, És No, sí, concreta sí. d'anime i també està molt bé. L'únic que crec que ara fa temps que ho tenen una mica com... Bueno, que no està molt actualitzat i em sorprenia el resultat així elevat per això, perquè em sonava que feia temps que no estava molt actualitzat, no perquè fos només d'anime. I ja per acabar, millor iniciativa per difondre l'audiovisual en català en general, doncs ha guanyat el Twitter de doblatge català, arrasant, perquè pràcticament 68% dels vots van ser per ell. Déu-n'hi-do. Sí, i mira, hi havia bones iniciatives com Filmin Hospital, que és una iniciativa molt bé per portar pel·lícules en català als nens i nenes que estan als hospitals, els Premis Vox, Cinechic, que són festivals d'Òmnium que porten l'audiovisual en català arreu del territori. I una última menció, i després ja anem a la final, menció especial per la difusió del contingut en català a internet, que és per la web germana, germana des del sofà, que és Goita que fan ara, que és una web semblant a la nostra, però que aglutinen també tot el que s'ha doblat tant de la base de dades de la Generalitat com des d'ADI a la mateixa web, i que també es mereix una menció especial, més enllà igual que el Super 3, la Vermella, Clap Clap, i crec que ja està, eren aquestes 4 mencions. I ara passarem a la gran final. Ai, nervis, quins nervis. Un redoble. Prepareu el discurs. No, si els creadors sou els últims. Ara, vale. Primer, la pel·lícula millor doblada al català. Aquí són els percentatges de les pel·lícules. Vale? No tenen res a veure... Els colors no tenen res a veure amb els colors de la pel·li. Si vols, intentem encertar, si vols, eh? És el que us anava a preguntar. Sí. Hi ha Avatar, El sentit de l'aigua, Bola de drac, Super, El gat amb botes, My Hero Academia, Pinocho i Guillermo del Toro i 13 vides. Quina creieu que ha guanyat? Avatar. Tu, Marc? Estic entre Avatar i Bola de drac, però... Tires molt cap a casa, Marc. No ho sé, potser jo diria Bola de drac. Mira, faig aposta arriscada. Sí. Vale, pues... En sisena posició ha quedat 13 vides, amb el 7,7% que es veu aquí. My Hero Academia ha quedat 5ena, que és el verd, que no surt el percentatge perquè Google no l'ha ficat. Molt bé. Vale. Vull dir, això és el gràfic copiat de No hi cabia, Google, no pateixis. És que no hi cabia no hi cabia aquí. Sí, segurament. Mira, pel xat també diuen que és Bola de drac. I llavors, en quarta posició, El gat amb botes, és el 8,3 que veiem en groc. Tercera posició és per Pinocho, de Guillermo del Toro, 9,6. Vale. I la pel·lícula millor doblada al català aquest 2022 pels usuaris de la web ha estat Avatar, El sentit de l'aigua, de Disney. Ho sabia! Amb el 41,8%. He perdut calé. Sí. I Bola de drac ha quedat segona amb un 24,4%. No, hi ha algú que diu que no. No! Ai, a veure, no estic llegint el xat, perdó. No, hi ha algun al xat que diu no! No, pregunten si hi havia acord amb Casio. Jo no soc Gerard Piqué. No. Que sí, que ara Casio patrocina la lliga esta que està fent el tio. En Sinestrat se'n anava amb Pinocho, ha dit. Sí. Perquè veig. Sí, Pinocho, Tongo, per aquí Tongo, bueno, jo no sé. Jo he de dir que jo vaig votar Bola de drac. Jo t'haig de dir que crec que
independentment del que voti la gent, i la gent que tampoc ho tenia molt clar, saps? O no ha vist res d'allò, el fàcil era votar Avatar. Clar. Sí, perquè és la més recent, és la que s'ha donat més bombo. Però jo vaig votar Bola de Drac perquè només he vist Bola de Drac i 13 vides, en català. I Bola de Drac està molt bé el doblatge en català. 13 vides també, però també la diferència a nivell de doblatge, plataforma i cinema també suposo que afecten això. I a part el tema nostàlgic. Això et toca. Això també. Això també. I, bueno, doncs, els del xat diuen que era Bola de Drac, doncs heu perdut. Sort que no fem apostes. Ara hi haurà gent plorant, O sigui, cavernaris ara mateix molt indignats, Vull dir, Sí. ja veuràs. Mira, hem perdut 5 espectadors de cop. No ens ho diguis, això, no? Que nosaltres no ho sabem. Saps per què havia dit de Bola de Drac? Perquè el públic concret, ja no et dic públic d'anime o manga, el públic concret que pràcticament només li agrada Bola de Drac, a les xarxes són molt potents, es mobilitzen molt ràpid. Llavors he dit Bola de Drac perquè dic, lo normal seria Avatar, però només per la votació hauran fet campanya interna de l'hòstia i l'hauran fet guanyar. Per això he dit Bola de Drac, saps? Ja. Hi ha un perfil de Twitter que crec que va néixer el 2022 que ja té molts seguidors. Va a veure quants té, perquè no vull dir una animalada, però em sona que en té molts. Bola de Drac català. Jo et dic, t'he dit l'altre, t'he dit Avatar. Jo crec que hagués guanyat Bola de Drac, però et dic lo d'Avatar per lo que he dit abans, perquè la majoria de gent, et parlo del nostre àmbit, per exemple, la gent que nosaltres potser hem mobilitzat i tot això, que potser no està tan ficada amb l'anime, s'han anat a Avatar. Segur. Perquè és la més mainstream de totes. Sí. De llarg. Sí. Clar. Sí, mira, és el que us deia, més de 7.000 seguidors en menys d'un any. Va néixer el Twitter, va néixer al maig del 22 i tenen 7.100 seguidors. Déu-n'hi-do. Quina passada. Quina passada. No, i està molt bé, i fan molt bona feina, i fan talls molt divertits i tal. Però, clar, és Bola de Drac. I ara passem a millor sèrie, la sèrie millor doblada al català. N'hi ha dos que predominen. Que està molt ajustat, Ui. I n'hi ha dos que no. Han de pactar, Aquí han de pactar. Sí, al damunt mira els colors, blau i verd i groc i roig. Sí, i tot i així queda... A veure, difícil. Ara hem d'acertar, Aviam, recorda. No tenia res a veure, no, amb els colors dels partits polítics? No. Està la broma. Sí, jo també partits polítics, O sigui, cuidado, Àlex, cuidado amb els colors de l'últim gràfic. O sigui, m'és igual el resultat, però com m'hagis fotut cert color, me'n vaig. Sí. Això ho fa Google sol? A tot arreu, sí. Els colors són els de Google. A mi... Jo no sé ni si ho puc canviar. És veritat, mira, ara pel xat diuen, hi ha un compte de Twitter que està fent un auca de Bola de Drac amb tuits. És veritat, auca de Drac, me penso que es diu, està molt bé. Jo el segueixo. No el conec, jo. No, ara el buscaré. Mentre dieu quina sèrie creieu que ha guanyat. Les 4 que hi havia són el Detective Conan, Els Anells de Poder, Sonic, Prime i Vicky el Viking. Mira, jo et diré que ha guanyat, crec que ha guanyat Anells de Poder, però m'agradaria molt que hagués guanyat Detective Conan. Ja està. Jo voto Anells de Poder també, perquè l'estratègia inicial m'ha fallat, o sigui, anirem a lo mainstream, i jo crec que si alguna cosa pot guanyar Conan són els Anells de Poder. Sí. Jo tinc molts de dubtes, molts de dubtes, però també em decanto pels Anells de Poder perquè, bueno, de persones reals, va ser una supergran novetat quan va sortir i tinc molta controlada tot aquest tema. Llavors, em quedo amb aquesta. Segona posició crec que serà el Detectiu Conan i Vicky el Viking serà l'últim. Vicky el Viking l'últim, vale. La veritat és que, abans de dir el resultat,
El Conan està molt ben doblat, però el Senyor dels Anells també, vull dir... Guanyi qui guanyi és molt merescut. Sí, sí. Queda clar que són els dos primers, no, Àlex? Però, Queda clar. però reconeix que ens agradaria que hagués guanyat Detectiu Conan. Ja, no ho diguis, Jo que no no ja dic sabem que qui ha guanya. guanyat. Que guanya Vicky el Viking per sobre de... No, Pues no. hagués molat. No. Hagués molat, però no. Crec que tindreu una sorpresa. Ojalà. Ui. Ja et dic jo que guanya Vicky el Viking, ja veuràs, ja veuràs. No En quarta pot ser. posició, No pot últim, ser. Sonic Prime. I per aquí ho dic que Vale. seria Vicky el Viking. Sí. Esta és la sorpresa, Sí, perquè home, tercer és descomptat, el Vicky el resultat. Viking i ha guanyat amb un 40,1% els Anells de Poder. Hem acertat. Vinga, va. Aquesta votació anava més molla que un còdol de riu. I mira, és veritat, i els Globus d'Or, els Anells de Poder, no va guanyar res. Això els hi passa per no fer-ho en català. En català, mira, ja han guanyat un... Ara, sí senyor. Sí, Bueno, senyor. si ho haguéssim fet a Catalunya en anglès o castellà, potser haguéssim guanyat un Gaudí, perquè no fa falta fer un català per estar allí. Ah, no, és veritat. Sí, sí. Cert. La setmana Mira, que ve. aquí pel xat sí que l'han encertat, perquè havien dit els Anells de Poder. I ara anem al final. A la veure els votació colors. de... No ens ensenyis els colors. No, volem colors. Per Voleu que favor. posi el gràfic o no? Sí, home, sí, cony. Posa, home, clar. Jo no he tirat els colors. Que no passa res amb els colors. I tranquils, Que no. perquè el color verd no surt. Val, era el Perquè pitjor de tots. deu ser el perfecte, quart color sí. de Google, ¿vale? No sé, el taronja tampoc me mola molt. Mira, I el... Aquí està la gràfica. No ha sigut tan ajustat com les sèries. Déu-n'hi-do, aquí no ens facis dir res, eh? No, jo aquí no triaré, no. Qui creieu que ha quedat segon? Hòstia. Et contesto... Va, vols que m'arrisqui? Vols que Sí, m'arrisqui? bueno, era una pregunta de broma, però sí, ho voleu dir. Si voleu m'arrisco, però llavors s'han d'arriscar ells dos també. Jo Va. crec que només et diré el primer, el segon i el tercer. No, el segon. El segon nosaltres, va. Heu classificat vosaltres? Vale. Bojos pel cine segons. Va. No sé. Marc? Bueno, no, que si ho Bueno, voleu ja que dir. el company s'ha mullat, jo crec que el segon, i no és per canviar, crec que pot ser la Mononoke. No sé. Mira, no sé, el manga a primer lloc, diuen pel xat. Jo poso... No. Jo Recorda, el poso manga serà el socialista i llavors ja... Marc, jo us Només poso per primer. color, ja, o sigui, és que... Marc, jo us poso primer, el color de Ciutadans, us poso primer, va. Hola. No! Home, no! Bueno, m'he quedat Que és el el color del de PP, bola de drac. M'he quedat És el el del color de bola PP, de vull dir Aquí estem parlant de És broma, cine i és el color de bola de drac. que sí. El taronja, jo us poso vosaltres primers, us ho dic així. Va, Mononoke, qui creus que ha quedat segon? No ho sé. La veritat és que no en tinc ni idea, però jo crec que ha guanyat el racó del manga. I jo crec que... Som dos Però, contra un. a veure, tenen una comunitat enorme. És que jo crec que seria normal. Però és un tema molt concret, Molt diferent. Diu que em fa... Sí, bueno, la Mononoke també és un tema molt concret, que és Harry Potter. 500 subscriptors a un canal, Harry tenir- Potter... 5.000 seguidors. És molt diferent. Costa. Però bueno, és igual. O sigui, tots hem arribat fins aquí. No, És i igual tant, que sí, sigui no. De llarg. És Sí, igual sí. d'arribar aquí. Però la força que teniu, des del nostre humil punt de vista, la força que teniu a Twitter, sobretot Racó del Manga, jo crec que els altres dos no la tenim. Bueno, Bueno, i vosaltres sí. no la teniu perquè no teniu Twitter, perquè no voleu. Ja ho sé. La tenim. És veritat, el La vaig estar tenim a buscant i no- Instagram. No, la tenim a Instagram. Nosaltres la força la tenim més a Sí, els Instagram vaig i a trobar, Facebook. però dic, on estan aquesta gent? No, no Dic, tenim els Twitter. trobo. Tenen tenim Facebook, perquè són uns boomers, i Instagram, perquè van de joves, però no tenen Twitter. Tenim tanta feina que no podem estar a tot arreu. I fa servir Facebook avui en dia. Hòstia, o te'n Sí. faries creu de la de El de tinc seguidors que abandonadíssim. tenim a Facebook. Us en faríeu Sí, creus sí. de la de seguidors i la interacció que tenim a Facebook. La mitjana d'edat potser és de 60 cap amunt, no us ho negaré, però tenim molts Clar. seguidors. Aquest és el tema.
I però, ojo, que la gent de 60 cap amunt al Facebook són superactius No. Per i, a això, més, tenen un piló d'engagement, sempre comenten, postegen coses... No, és molt heavy, de veritat. Sí. Teniu molts cunyats o què? Va, ara, abans de dir els resultats, una pregunta pels tres. Bueno, ja com és l'últim, havia pensat fer-vos alguna pregunta abans de dir els resultats i tal. Vinga. Que és, quan vau començar a crear contingut en català i per què vau començar a crear, en cas de Racó del Manga i la Mononoke, d'aquest tema concret, i també per què en català? Comença Pojos pel Cine a respondre, va. Nosaltres vam començar fa un any i mig. Nosaltres érem un grup d'amics que creàvem, que entre nosaltres comentàvem i fèiem el mateix que fem ara, però ho fèiem una mica a nivell intern, només entre 3 persones que som els que portem Bojos pel Cine. A partir d'aquí vam dir, hòstia, això és molt xulo, anem a expandir, anem a veure què passa, si a la gent li agrada el que fem. I d'aquí ho vam fer. I en cap moment se'ns va passar pel cap. No et diré, i aquí tiro pedres a la teulada nostra, de tots, vale? No et diré que des que ho portem fent no haguem pensat algun moment fer alguna cosa en castellà, no t'ho negaré. Vale? No, ja ho sé, sí, pots fer. És veritat, no, però no t'ho puc negar perquè t'estic enganyant, no et vull enganyar tampoc. No ho hem fet, per això. I perquè el nostre idioma és en català i ens sentim còmodes en català i des d'això ho hem fet sempre en català i tot ho fem en català. De moment seguim en català. Ben fet. Jo li donaria ja el premi, Ara respons tu, Marc. Ara jo? Sí, va. Nosaltres vam començar, mira, aquest mes de març farem 4 anys ja. Hòstia. I vam començar a parlar en català de manga, anime i cultura japonesa perquè en el moment en què vam començar pràcticament no hi havia cap portal ni cap mitjà que parlés d'això en català. Aleshores, s'havia de demostrar que la comunitat d'anime i manga en català existia, que hi havia molta gent que volia vendre la pel·lícula, que això estava acabat, que no venia, que no hi havia mercat, etc. I s'havia d'intentar, ja no dic pressionar, sinó proposar amb propostes demostrables que si retornava tot això hi havia mercat per amortitzar-ho, no? I vam començar a fer contingut i bueno, aquí estem, no? Compartint premis amb la Mononoke i el Xavi de Bojos pel Cine, no? I amb Anime No al Super 3 i als cinemes i a tot arreu. Exacte. I molt de manga des de l'any passat. Sí, i en català. Sí, en català, clar. Els altres no sé què hi ha, però en català sí. I ara tu, Mononoke? Jo vaig començar fa un any. Al novembre va fer justament un any. Joder. Que vaig Harry Potter en català. I vaig començar, doncs, perquè a mi m'encantava Harry Potter. Jo consumia molt de YouTube sobre Harry Potter, però ho havia de fer sempre en anglès o en castellà. Llavors va arribar un punt que em vaig plantejar, jo també vull coses en català. Si no ho fa ningú, què he de fer? Quedar-me esperant aquí i que algú s'hi posi i vaig dir, pues ja ho faig jo. I, bueno, doncs va enganxar que era època pandèmica i tot això, i, bueno, vulguis o no, doncs tenies més temps i em vaig animar a fer-ho i la veritat és que va agradar i molt sorpresa perquè jo no m'esperava arribar en un any a més de 500 subscriptors al canal, no m'esperava arribar a tenir més de 1.000 seguidors al Twitter, no m'esperava cap d'aquestes coses, no m'esperava que la gent arribés a mirar els meus vídeos i que tingués 150 persones mirant el que estic dient sobre Harry Potter. No m'esperava que hi hagués gent que també volgués col·laborar amb el canal, com en Cruzant, que també fa vídeos pel canal de Harry Potter. No m'esperava tenir una audiència fidelitzada que sempre estan allà i que t'envien missatges ja no només als comentaris, però per Twitter, per Telegram o per Discord o per on te tinguin el meu número i que estiguin disposats tots a ajudar-te i així. I no sé, jo encara és que no m'ho crec, és increïble. Per mi és increïble. Ja sé que és una comunitat molt petita, però és molt xulo. I doncs això va ser com vaig començar. Perquè no hi havia res en català.
Molt bé. No? Perfecte. I Harry Potter, que jo no sé què passa, però a vegades pareix que torni a estar tan de moda com fa 20 anys. Harry Potter mai passa de moda. Vale. Mai. Però... No, és que és una saga que ha calat a totes les generacions. És igual amb qui parlis. Ha calat a totes les generacions. Gent de 50, gent de 40, de 30, gent de 20, nens petits, d'ara, tothom. Harry Potter, fins i tot els meus avis coneixen Harry Potter i en tenen 80. És que tothom ho coneix. No només... Totes les generacions consumeixen les pel·lis i totes aquestes coses, els llibres també, i bueno, és una cosa que té tirada. La màgia sempre tira. I més quan et pots relacionar amb els personatges. No només pel·lis, no? Ni d'això, sinó que hi ha sèries actuals que semblen una mica Harry Potter i a Harry Potterianes, no? Com l'última sèrie de la miércoles, no? Sí, això diuen. Això ho deixo per allà, eh? No sé si l'has vist, però... M'han recomanat moltíssim, aquesta sèrie. A mi m'ha agradat molt i us la recomano. Està molt bé. Sí. Però té un punt Harry Potter, també us ho dic. De fet, hi ha un lligam Harry Potter manga, no? No hi ha un manga que és molt semblant a Harry Potter. Molts. És el que anava a dir. És que Harry Potter ha calat fins i tot el món manga anime. És que ja tens Little Witch Academia, tens Mashle, que és, si la Mononoke no la coneix, te la recomano moltíssim, Mashle, perquè és una paròdia, o sigui, algú ha vist One Punch Man? O sap de què va One Punch Man? Algun capítol, sí. Doncs si l'has vist... O sigui, doncs Mashle va de... Bàsicament jo sempre la venc així. És com si poséssim el protagonista de One Punch Man a Hogwarts. Ha de ser un combo increïble, eh? M'he de mirar ja tens Mashle, o sigui, és brutal. És que de fet hi ha un manga que té el protagonista és jove i té una cicatriu a la cara també i tot. Aquest? Mashle. És aquest. És que només el nom. Mashle. És un noi que no té, al contrari que els seus companys, no té poders, no té màgia, però aconsegueix els objectius de màgia dels seus companys perquè té una força descomunal i és una paròdia, però molt bèstia, de Harry Potter en aquest sentit, i ho està rebentant. Semblant a Black Clover, pel que estic veient ara al Super 3. Sí, té toques, sí. Vale. Vale. Bueno, resumint, Harry Potter ha inspirat a tothom. Sí, clar. Sí, no, sí, està molt bé. Jo tinc els Blu-rays en català de Harry Potter i les 2 primeres de Bèsties Fantàstiques. La tercera en DVD. Perquè... I això? El què? Que està en DVD? Per què la tens en DVD i no en Blu-ray? Perquè vaig comprar un pack que anaven les 10 abans de sortir la dels Dumbledore i era un pack amb Blu-ray que valia 20 euros perquè estava a punt de sortir l'altre i se'l volien treure damunt. No cal que t'escuris, millor no en parlem d'aquestes de les bèsties fantàstiques. No, va, canviant de tema, anem a dir els resultats, que falten 3 minuts per les 9:30. Primer de tot, que no ho faig mai i sempre em diuen, m'ho has de dir als directes. Si sou bona gent, els que esteu al xat, us podeu subscriure en aquest canal de Twitch tan guai que l'any que ve tornarem a fer uns altres premis i si us subscriviu, doncs, poden ser més guais. Igual potser en lloc del premi ser un tall de pernil del Guisona, pot ser una paletilla sencera. No per una altra cosa, o sigui... Sí, però només és pel guanyador del pernil, eh? I això, us podeu subscriure, us podeu fer patrons, us podeu fer tot el que vulgueu i donareu un cop de mà a la web, al Twitch i a tot. Però una cosa, només és un pernil? Pensava que hi havia un xec de 10.000 euros o alguna cosa. No, lo del pernil és una broma del manga. Ens retirem. Qui guanya, retira ja. Això són uns premis digitals. El premi és un pernil digital. S'enviaré una foto d'un pernil al guanyador ara per WhatsApp. No, això és una broma, perquè el del racó del manga ho va posar al Twitter, algo d'un pernil. Sí, clar. Ah, sí? Sí. Com no tens Twitter, no ho has vist. Ja està, ja me l'ha fotut. Us has de posar al dia, tio. M'hauré de fer un Twitter. Ja, però et requereix tant... És que ja tenim molta feina. És que Twitter encara em requereix més feina. Bueno, el secret de Twitter és tu penja el que t'interessa i no miris cap
contestació, ni cap comentari, ni contestis res. Llavors aniràs bé. Si tu et comences a contestar coses i no... No, Twitter és Mort. com una... Quan tens Twitter has de ser com una persona que alimenta els animals del zoo. Tires el tos de la carn a la gàbia dels lleons i te'n vas. No. Totalment. Tanques la porta i te'n vas. Sí, no cal mirar res més. I ja està. Sí. Si convenço els altres dos, us faré cas. El contrari, i després sempre surto escaldada. Llavors, fes el que et diuen millor. El que passa. Va, comencem dient la tercera posició, que és amb un 20,8%. El Partit Socialista, com han dit abans. Ja t'ho he dit. És que ja t'ho he dit. M'has fotut el sociata, tio. El racó del manga. Veus? Que va ser el guanyador del grup d'anime. Doncs ha quedat tercer. Jo no he posat els colors. Si no, no hagués posat cap d'aquells tres, segurament. A veure, això m'acaba de destruir totes les meves prediccions. Sí, ja us ho he dit. I les meves. Tots heu dit el racó del manga i mira. Hòstia, Ha sigut el primer en sortir. Jo els feia guanyadors, de llarg, de llarg, Jo dic en sèrio. Però de pallissa, eh? Sí, jo també. No us ho dic de Cine i Harry Potter... Ja està. No. Clar. Però vosaltres moveu el sector que moveu, i sincerament, veient el que teniu a Twitter i veient el moviment que teniu, jo pensava que la vostra gent es mobilitzava molt i que anava a muerte amb vosaltres, t'ho dic en sèrio. Tampoc és que haguem mobilitzat molta gent per... No, la veritat és que no. Perquè no sabíem què fer, si fem promoció, que no sé què, al final diem, bueno, no vam fer molta cosa, però bueno, és que vull dir, el nombre de seguidors és una dada. Sí. I la prova està aquí. Sí. Sí. Què, nerviosos els altres dos? Sí, molt. Només per la il·lusió que li fa ja, és que... Dóna-li amb ella, va. Dóna-li amb ella per la il·lusió que li fa. En primer lloc, amb un 45,7%. En primer? Sí. Anem directe al primer, vale. Clar, tot el rato ho he fet així. He anat directe al primer. Vale. I si us el segon després ja per descarte és el primer i queda més... Tens raó. No puc ni pensar. Vale. Te pots tancar el micro, si vols. I si no em talles. Àlex! No ho diguis, Àlex, aguanta 10 segons més. Sí, m'ho estic passant molt bé, Mira, l'audiència va pujant, Igual m'espero més. Espera't, a veure a quan estem. Ara que sou... 30, va. Bueno, jo no em puc esperar molt, però bueno. Ara que som més, us torno a dir. Espera, un segon, Àlex, abans de dir el resultat. Llegeix el comentari de l'Ensinistrat, el penúltim. Què passa? Si guanya boges vol dir que els avis sempre voten i Facebook va de meravella. És una molt bona conclusió, Jo he de dir que quan vaig veure el resultat de la primera ronda és el que vaig pensar. Mira, ja està. Els avis de Facebook sempre voten. I... Pues tío, sembres el Carlos Sobera, tío. La opción A o la opción D? Amb un 45,7% dels vots, us recordo que us podeu subscriure al canal de Twitch o us podeu fer patrons, també. Que per cert, si us feu patrons, d'aquí uns mesos tindreu la tassa de la web amb una frase del Padrí adaptada. Va, i ara fora bromes, que la mono que s'està ficant molt nerviosa i encara vindrà aquí el Brina a pegar-me. El creador de contingut o la creadora de contingut en català que ha guanyat és la Mononoke. Molt bé. Ha guanyat Harry Potter. Harry Potter en català ha tornat a fer màgia i ha guanyat, sí. Sí, si voleu ara us ensenyo... I pallissa, senyora pallissa, No cal que ensenyis res, cony. Enhorabona, vull dir. Bueno, ara has de fer el discurs, però no puc creure. No molt llarg, que el Marc ha de marxar. No, has de tancar, has de fer com els Oscars, saps allò que els fan fora, els hi fiquen la música? No els he vist mai. Bueno, doncs els hi fiquen el d'això i quan passa un minut així els tanquen, els hi fiquen música i fora. Bueno, no, que tens Facebook? No. Ho acabem de preguntar pel xat, No en tinc.
Vale, per lo dels avis votant. Ja hi som, ja m'ha trucat al rebre. Bueno, vaig a fer el discurs, que no m'he preparat, vale? Però... Ràpid. A veure, moltes gràcies. Tu t'has estat 5 minuts aquí allargant la cosa. Dóna'm 2 minuts més. A veure, primer de tot, moltes gràcies a tots els seguidors i totes les seguidores que m'han votat, a tota la meva família, a tots els meus amics, a tota la gent doncs, que m'ha donat suport. Moltíssimes gràcies. Em fa moltíssima il·lusió perquè no he guanyat mai res a la meva vida. Bueno, mentida, vaig guanyar una línia a la quina del meu poble i em van tocar unes anous que quan vaig arribar a casa estaven caducades i no me les vaig poder menjar. Així que això és pràcticament l'única cosa que he guanyat i em fa moltíssima il·lusió haver arribat fins a la final, haver tret aquest 45,7% i, gent, moltíssimes gràcies. Us envio una abraçada superforta i des d'aquí també donar gràcies a la meva representant, tia i padrina Susana, que m'ha donat molt de suport en aquesta votació i, bueno, que no podria estar més contenta i agraïda. M'ho posaré a la bio de Twitter, que he guanyat això. I res, gent, gràcies. Segueix allargant el discurs. És que estic buscant el regal. Gràcies, gent del xat, per haver passat doncs, també per aquest stream, que hem de donar suport doncs, al contingut en català. Que hagi votat tantíssima gent a les enquestes doncs, significa que hi ha interès i que la gent doncs, està consumint aquest contingut. I penso doncs, que els premis aquests des del sofà.cat han estat molt bé doncs, per poder conèixer altres creadors a través de les enquestes i doncs, també per relacionar-nos una mica més així entre nosaltres per fer pinya. I bueno, crec que també ha sigut... A mi almenys, això m'ha servit molt perquè no sé com ha passat, però des que vam passar això dels premis aquests m'han pujat com 20 i pico subscriptors al canal de YouTube, he superat els 1.000 seguidors a Twitter i tot ha sigut doncs, gràcies a això. Així que superagraïda, superagraïda de totes aquestes coses. Si heu guanyat seguidors amb això, ja està bé. I... Jo crec que ens ha de fer tots, Anava a dir, que no ho he dit, però a la primera ronda van votar 888 persones i ara a la segona han votat 1.786. A 102 de 1.000 més a la segona ronda que a la primera. Així que... les victòries encara són més fresques que l'anterior perquè ha votat molta més gent. I aquí tens el premi. Un fuet digital. Oh! Això per mi és una tortura, i ho saps, eh? No, perquè saps quantes estic de fuets no n'hi ha. És que he pensat que el fuet és més nostrat que el pernil. Tant de bo pogués agafar-lo i menjar-me en un tall. No hi ha fuet aquí on esteu, em sap greu. Anava a ensenyar-vos un fuet que hi ha per aquí penjat. No ensenyis res, no. Quedaria lleig. Jo visc a un país que no es fa fuet i tinc fuet a la nevera i no passa res. De tu sé. Àlex. I licor d'arròs també. Molt guai que hagis guanyat. Mira, al final Harry Potter mou més que tot l'altre. O sigui, a mi m'ha sorprès, de veritat. Us prometo que pensava que guanyaria el manga, us ho prometo. No em pregunteu per què. No, Marc, no sé per què, però t'ho dic sincerament. I m'alegro molt que hagi guanyat. Jo també ho pensava. Veus? Els dos estàvem iguals, sí. Pues heu fallat els dos. Sí, ens hem equivocat. Però bueno, a veure, l'important crec jo és que hàgim arribat tots fins aquí i que ens ho hàgim passat bé amb aquesta cosa. I que té molt de mèrit que d'entre no sé quants mils de vots ha dit l'Àlex abans, doncs que hàgim sortit nosaltres tres escollits per arribar fins a aquesta final. O sigui, és molt difícil crear contingut en català i més que la gent et consumeixi i que et votin per aquestes coses. O sigui que, gent, uns somriures d'orella a orella hem de tenir tots. Doncs fins aquí el primer directe de l'any, que han sigut els premis. Perfecte. Gràcies als tres per venir, representant... Bueno, en cas del Racó del Manga i dels Bojos, que sou més d'un, doncs gràcies a vosaltres per venir a representar-vos. I Mononoke, tu no tenies un altre. Només podies venir tu.
I gràcies a tots els que heu estat pel xat, els que heu comentat. No gràcies als que us heu subscrit, perquè crec que no s'ha subscrit ningú, molt malament. Encara us podeu fer, us podeu anar subscrivint si voleu. I la setmana que ve, en teoria, tornaran els directes normals amb les novetats i tot això. I així que ens veiem la setmana que ve, ens veiem per les xarxes, podeu consultar la web i això. Fins la setmana que ve. I moltes gràcies. Sabeu si ara hi ha algun directe així d'algú per fer-li una raid? Així aprofito. A veure. Jo no ho sé. Ja. Acabo de tancar el Twitch ara mateix. Jo només dic que si A veure, algú jo dels que veig està al xat no segueix a l'Àlex, que el seguiu, que fa molt bona feina i que cada setmana teniu les coses en català, seguiu la seva web, seguiu el seu Instagram. De veritat, el Racó del Manga, per el poc que he vist també, i Mononoke ja ho coneixeu, perquè l'heu votat tots. O sigui que, de veritat, que seguiu-los a tots, que fan molt bona feina i hòstia, que a veure si l'any que ve 3.000 votacions, m'entens? Vull dir, que això és el guai, saps? Sí. I tant. Aquest serà l'any beta, l'any de prova. A veure l'any que ve. Ja han hagut alguns errors i algunes coses que, bueno, que ja s'arreglaran. I jo, sí, l'any que ve... la companyia és supergrata, però me'n tinc que anar, però Ves, ja ho tanco. Estava buscant la raid, estava fent temps. I si l'any que ve trobem algun patrocinador per poder donar alguna al guanyador, doncs millor. Sí. Va, raid enviada, moltes gràcies a tots i fins aviat. Vinga, família.